l'últim període, el neobabilònic, cal destacar la construcció d'alguns temples i palaus, especialment els de la ciutat de Babilònia. Com el cas del que estem comentant, la seva construcció va ser ordenada per Nabucodonosor II, en honor a la deessa Ishtar, la deessa babilònica associada a l'amor i a la guerra. La porta d'Ishtar, construïda durant el primer quart del segle VI abans de Crist, pertany a l'art babilònic. Aquesta porta monumental obria l'avinguda de les processons i és considerada la porta més vella de les que va tenir Babilònia. Com podem observar, aquesta portalada està construïda amb murs gruixuts, revestits de rajoles vidrades en tons blaus, per l'utilització del lapis làtzuli, i decorada amb figures de dracs, lleons i toros.